proposta planteja que Ada Colau presenti la seva candidatura el proper dissabte, dia 15, com a alcaldessa de la ciutat. El que entenem, i voldria començar explicant una mica el context en el que fem aquesta presentació, és que aquesta candidatura pot permetre fer un pas endavant per seguir insistint i per aconseguir el que ja fa dies que estem dient des del dia després de les eleccions, el mateix dia de fet de les eleccions, i el que dèiem abans de les eleccions, de constituir un govern d'esquerres a la ciutat. És que la gran majoria dels barcelonins i barcelonines està a favor d'aquesta proposta. Recordeu que va haver-hi un 60% de barcelonins i barcelonines que van votar aquestes tres forces d'esquerres, Esquerra Republicana, Barcelona en Comú i PSC. D'aquesta manera entenem que és l'opció que millor representa el vot dels ciutadans del 26 de maig. Entenem també que aquesta política d'esquerres transversal, la que millor representa aquesta política d'esquerres transversal és Ada Colau. Per què? Doncs perquè és la persona que pot permetre precisament que espais que els hi costa molt parlar entre ells puguin trobar un punt d'equilibri en aquesta candidatura, i això és el que seguirem fent al llarg dels dies que falten.